Molt sovint s'associen els conceptes organisme-animal i capacitat de locomoció, és a dir, es creu que els animals sempre es poden moure. Això és cert en el cas dels organismes terrestres, però en donar una ullada als aquàtics es pot veure que hi ha animals quasi immòbils que viuen enganxats al substrat o sobre altres organismes. Curiosament, alguns no semblen animals. Un d'aquests casos és el de les esponges. Hi ha esponges en gairebé tots els ecosistemes aquàtics, ja siguin als rius, en els llacs o en el medi marí. Nosaltres ens centrarem en les esponges marines. És possible trobar esponges a les roques ben il·luminades on hi ha espècies que tenen relacions de simbiosi amb algues unicel·lulars, però majoritàriament les esponges viuen en zones de penombra o en zones fosques. És molt fàcil veure'n els extraploms a les parets verticals de les roques, a les escletxes i dins les cavitats submarines. Si bé cada espècie té una forma i uns colors determinats, cada individu és diferent dels altres, ja que creixen desenvolupant formes molt diverses i sovint sense cap tipus de simetria. Per exemple, aquí veiem diferents exemplars de Accinella polypoides. Tenen un color entre taronja i groc, però les formes de cada individu són ben variades. Les observacions que fan els científics a la part més fonda de la plataforma continental i a les parets dels canyons submarins mostren que les esponges també són força abundants més enllà dels 200 metres de fondària. En aquests ambients les trobarem en llocs on no puguin quedar enterrades pels sediments que cauen contínuament des de les capes més superficials. Per això, és habitual que visquin en parets verticals. Però, com són les esponges? Les esponges són dels organismes animals pluricel·lulars més antics i que tenen una estructura més senzilla. Si es fan alguns talls en un tros de qualsevol esponja que arriba fins a la platja a causa dels temporals, es pot veure que dins del seu cos hi ha una matriu més o menys rígida. El cos de les esponges està format per capes de cèl·lules diferents i unes espícules o fibres en mode d'esquelet intern que donen un cert grau de rigidesa a l'esponja. La composició d'aquestes fibres varia segons les espècies. Aquesta matriu està plena de diferents cavitats i canals que es comuniquen els uns amb els altres. Entre tots, formen una xarxa molt complexa. És l'anomenat sistema aqüífer. La superfície de les esponges té uns microporus anomenats ostíols. Són tan petits que no es poden veure a ull nu. Els ostíols són el punt d'inici d'aquest sistema aqüífer. Els conductes van eixamplant el seu diàmetre i finalment acaben desembocant a l'exterior pels òsculs, que són uns forats molt visibles en la majoria de les espècies. Si mirem aquest grup de sards imperials, es pot veure que van d'un lloc a l'altre buscant alguna presa. Però les esponges no poden fer-ho, perquè estan unides al substrat. Aleshores, com s'alimenten les esponges? Unes cèl·lules especialitzades, els coanòcits, fan circular contínuament l'aigua pel sistema aqüífer gràcies a un flagell que fan vibrar. Igual que altres invertebrats, fan passar aigua de mar per l'interior del seu cos i retenen petits organismes planctònics i partícules de matèria orgànica que entren amb ella. D'aquesta manera els arriba també l'oxigen que necessiten per viure. D'altra banda, aprofiten la circulació de l'aigua per treure cap a l'exterior diferents productes metabòlics, restes orgàniques i l'anhídrid carbònic. Fent servir la fluoroceïna, un colorant innocu d'ús habitual en oftalmologia. Es pot veure com l'aigua surt de les esponges després d'haver circulat per l'interior del seu cos. Ja que són animals quasi immòbils i no poden allunyar-se dels perills, sembla que haurien de ser una presa fàcil pels depredadors. Però no és així.
Les esponges tenen uns mecanismes de defensa molt subtils però de gran eficàcia. Per exemple, segreguen substàncies químiques tòxiques amb les que rebutgen els agressors. Són mecanismes de defensa química que eviten els atacs d'altres organismes. Però, malgrat això, les esponges tenen alguns depredadors. La baqueta n'és un bon exemple. Sovint es veu aquests nudibranquis situats damunt d'algunes espècies d'esponges, rosegant-les lentament. En aquestes imatges es poden veure junts esponges i altres organismes. Tots tenen línies de contacte entre ells. Encara que no ho sembli, aquí s'està produint una lluita lenta però implacable per un tros de substrat. Cadascun d'aquests individus vol tenir el màxim d'espai possible per desenvolupar-se. Els productes metabòlics i químics tòxics que segreguen molts d'aquests organismes serveixen tant per impedir l'assentament sobre el substrat de noves larves d'invertebrats com per destruir els organismes que tenen al costat i amb qui entren en competència. Però no tots són rivalitats. És el cas d'aquest cuc que captura les partícules i sediments que s'enganxen al cos de l'esponja. Tenen una relació de comensalisme. El cuc neteja l'esponja i l'esponja el protegeix. També hi ha organismes que s'aprofiten de les esponges per dissimular la seva presència. Si ens fixem bé, es pot veure que aquesta esponja està recobrint la closca d'un mol·lusc bivalve, el qual camufla completament. Segurament els dos en trauran algun benefici d'aquesta relació. Quan el mol·lusc detecta alguna cosa estranya al seu voltant, tanca les valves bruscament. I com es reprodueixen les esponges? En les imatges es pot veure com un fragment d'aquesta esponja s'està desprenent. Per un punt s'està allargant i fa una mena de pèndol que en pocs dies acabarà trencant-se. El fragment separat caurà sobre el substrat. Amb molta sort, podrà tornar a produir un altre individu. Aquest és un dels diferents tipus de reproducció asexual que tenen les esponges. Altres espècies fan gemmes que queden adherides a una roca o una alga i que formen amb el temps nous individus. Però les esponges també tenen reproducció sexual. Són organismes majoritàriament hermafrodites, és a dir, un mateix individu produeix cèl·lules reproductores masculines i femenines. El color taronja que té l'aigua d'aquest túnel es deu a la gran quantitat d'espermatozous que han alliberat els exemplars d'una espècie d'esponja que viu al sostre i a les parets. El fenomen dura només uns minuts, però és tan intens que redueix totalment la visibilitat. A causa de la filtració continuada d'aigua que fan les esponges, algunes d'aquestes cèl·lules sexuals entraran dins altres esponges de la mateixa espècie i, posteriorment, fecundaran els òvuls. El fet que les esponges siguin organismes molt antics, tant que ja eren presents al període cambrià, les fa extraordinàriament interessants d'estudiar.